les de la cuneta, satisfem les necessitats venèries de qui? No n'hi ha! Què passa? Que avui que ningú et busca pares? Avui que en comptes de parada tenim barricada? Que mires? Fora, no n'hi ha avui d'això! Fora, no n'hi ha, que mires, Mires, Avui no n'hi ha d'això. avui no n'hi ha! No. No. Així no hi ha putes. No som putes. Som dones. Som dones. Som dones a qui ens ha tocat interpretar el paper de puta per a vosaltres. Que no sou homes, no. Sou fardatxos. La vida o la no vida comença de nou i això és la sua. Si poden deixar que el fred, que el sol arranque la nostra pell és la sua. No hem anat a no estimar, a viure sense somiar. No importa, som líquen! Ens agafem el que siga, a la deriva al vèrtex de les renses! Les putes trencarem les fronteres amamades! Nosaltres som el pit que alimenta Roma! Nosaltres som els pits d'Europa! Som el cul del món!